Pol Sedierta, Joan López Rovira, que sou la mateixa persona, felicitats. Ai, felicitats, també felicitats. Ara ja felicito tothom. Felicitats no, moltes gràcies, moltíssimes gràcies pel teu suport incondicional des del principi, per fotre la currada d'editar el llibre perquè pugui sortir en versió digital i en versió impresa, i per ser-hi, per donar-me consells, per escriure aquest magnífic pròleg o epíleg, que encara no ho he decidit, perquè encara no hem acabat de fer tot el muntatge del llibre, però moltíssimes gràcies, Joan, ets un amor de persona. La segona persona a qui li vull agrair és el nostre corrector, el corrector de capçalera, llepafils lingüístic i entusiasta de la lectura, i més si és lectura cotxina, això us ho dic jo. Rubén Giró, moltíssimes gràcies per el teu suport en tots els sentits i ets un gran fitxatge i que bé que hagis entrat en aquest projecte i que bé que hagis entrat a la meva vida. Aprofito des d'aquí. Moltíssimes gràcies per la currada que et fas també. Us he de dir que aquestes persones, tant en Pol com el Rubén, es fan una currada magnífica i no veuen ni un duro. De normal cobren per fer aquestes coses, però com són col·leguis, me lo hacen gratis fins que els hi pugui pagar, que els hi dec moltíssim. També vull agrair-li a la dissenyadora del logo i del logo del Fora de Norma, que és la Raquel Serrà. És una gran dissenyadora, també és amiga. Li agraeixo moltíssim també que s'oferís a dissenyar el logo de forma gratuïta. Ella no és la responsable d'aquest atemptat contra el disseny, que és la portada del llibre. Ja us he dit, la portada del llibre la vaig dissenyar jo i així quedo. Una no té la gràcia per editar coses, o sigui que mira, així estem. Raquel, moltíssimes gràcies. Així que pugui, també et pagaré. De moment et pagaré molts petons i molt d'agraïment, de debò. També vull agrair, per descomptat, la feina que han fet els membres del jurat, evidentment. Han llegit tots els relats, us han dit que eren 34, per tant, imagineu-vos que encara que siguin relats curts, és una feinada, i a més sempre han estat disposats a donar-me suport, a ajudar-me, a resoldre'm dubtes, així que fantàstic. En Pol Sedierta, en Joan López, que ha sigut també membre del jurat, a banda de tota la currada que us he dit abans. La Gwen és una bloguera fantástica, sex-bloguera, tiene un par de libros, hablo en castellano porque ella no es catalana y a pesar de ello ha leído todos los relatos en catalán que han llegado, haciendo el esfuerzo de comprenderlos, de entenderlos y de valorarlos, así que mil gracias por el trabajazo. Os la recomiendo que la sigáis, se llama eso, Mamá no leas, y tiene un libro que es una gran guía de juguetes eróticos y os la recomiendo también. Así que muchísimas gracias, Gwen, por el trabajazo. Què més? Perdó, és que estic llegint els comentaris. Torno a repetir, Marta, perquè veig que dius que has arribat tard. Tot això quedarà penjat després, tot el rotllo aquest que porto ja mitja hora xerrant, quedarà penjat, així que podeu després descarregar. Intentaré descarregar el vídeo i penjar-lo també a Twitter, no sé si podré. O el penjaré Bueno, ja ho miraré, és igual. Segueixo amb els agraïments als membres del jurat, la Lucrecia de Borja, no sé si la seguiu per Twitter, però és molt divertida, és una escriptora meravellosa, és molt entusiasta i ja és el segon any que participa com a membre del jurat. Li agraeixo moltíssim per aquest recolzament que m'ha fet des del principi, per la feinada que ha fet. Moltíssimes gràcies, Lucre, ets un amor de persona. Helena Crespi, la meva companya meravellosa de feina a Meràquia, acabem de fa mitja hora, fa 3/4 que hem acabat de participar a les 2 als matins de Catalunya Ràdio. Persona fantàstica i meravellosa i engrescadora on les hi hagi, psicòloga, sexòloga,
té un canal d'Instagram meravellós on us recomano molt seguir-la, encara que sigui competència, no ho és gens, som col·legues i és fantàstic, i tenim molts projectes juntes. M'encanta que hagis participat en aquest projecte aquest any com a membre del jurat, i l'any que ve, per descomptat, si vols participar com a escriptora, també seràs molt benvinguda. Et trobarem a fer-te com a membre del jurat, però seràs molt benvinguda. I per acabar amb els membres del jurat no em puc descuidar, evidentment, de l'Eric López, fabulós i flagrant guanyador de la primera edició del concurs de l'any passat. Un aplaudiment! Bravo! Bien! Eric, moltíssimes gràcies per la teva feina. Aquest any has fet de jurat, tot i que també volies participar com a escriptor, però te capté també. I gràcies per idear el mètode d'avaluació tan rigorós que vas fer. L'Eric és profe de secundària i com a bon profe va idear tot un mètode d'avaluació de cada un dels relats, cada un en general pels relats, per poder fer aquesta avaluació molt més estricta i molt més centrada en el que demanàvem. Així que moltíssimes gràcies, Eric, per la teva participació. Ets meravellós. I per acabar, ja acabo, de debò, que al final se'ns faran les 4 de la tarda i estarem aquí dándole el palique. Agrair molt a les 2 empreses que hi ha al darrere de Fora de Norma, que han confiat en el projecte, que s'han llançat i han posat diners en forma de premis i de regals pels guanyadors. Sense elles, els guanyadors no tindríeu premis, així que són unes empreses meravelloses. La que ja he anomenat abans, que fa aquest premi especial, Nuei, vull agrair-li molt especialment a en Rubén Anguera, que hagi apostat per aquest projecte, que hagi apostat per aquesta literatura eròtica de qualitat, malgrat ser un projecte molt jove i molt poc conegut de moment. Espero que d'aquest segon any de col·laboració en vinguin molts més i si pot ser més projectes, fantàstic, meravellós. També vull agrair evidentíssimament a una empresa que aquest any ha entrat a formar part de l'equip magnífic del Fora de Norma, que és Amantis. Si no la coneixeu, és una botiga eròtica fantàstica, tenen botiga a Barcelona, tenen botiga a Madrid i tenen botiga a València. Fet a Barcelona en tenen dues, si no m'equivoco, a Madrid unes altres... No, a Barcelona una de moment. A Gràcia. Ara no ho sé. Bueno, estan a punt d'obrir una altra, però clar, amb tot això del coronavirus i tal, se'ls ha quedat una mica endarrerit el tema, però igual això era secret i no ho podia dir, també no lo digo. No le digo a ningú. Nadie lo va a saber, total. En tot cas, Amantis, moltíssimes gràcies. Imma Sust, que has estat al meu costat, que hem estat atabalades les dues i enviant-nos mails i moltíssimes gràcies. Moltes gràcies als sponsors, com diuen per aquí, i això, que tant de bo d'això sorgeixi col·laboracions futures.